Intentar definir l'art és difícil perquè justament l'art és una activitat que es problematitza a si mateixa i això fa que sigui difícil. Acotar-ne uns límits. No? Fa poc vaig rebre per e-mail una cita que em va agradar molt d'una amiga que deia: l'art és allò que fa que la vida sigui més important que l'art. Què vol dir? Doncs que segurament es tracta de donar unes condicions, facilitar unes circumstàncies per tal de que obtinguem un cert reflexe de la sensibilitat del temps. I com fer-ho això? Doncs hi ha moltes maneres. Bàsicament es tracta d'un exercici d'experimentació, un exercici de llibertat, un exercici de joc. Al llarg de la història, les maneres com hem contemplat en perspectiva què considerem artístic han variat molt. No? Des d'una perspectiva estrictament actual i pràctica, diríem que l'art és allò que fan els artistes, però esclar, això és una tautologia. Llavors haurem de preguntar-nos què és ser artista avui en dia. No? Jo diria, sintetitzant, que és justament aquesta voluntat conscient d'exercir la llibertat, de transmetre, de reflexar aquestes problemàtiques, aquesta sensibilitat que a la llarga pot ser un mirall de les vicissituds del nostre temps. Avui en dia, Internet i Google, d'una manera específica, són dispositius que ens relacionen amb el coneixement i amb les possibilitats d'accedir a la informació. I és per això que treballar-hi artísticament és un al·licient, és una tentació que pocs creadors, pocs artistes se'n poden escapar. No? Els Googlegrames són un projecte en el que poso en relació, per una banda, un procediment antic, mil·lenari, com és el mosaic, i la idea del fotomosaic fotogràfic a través d'imatges capturades d'internet. Utilitzo un programari que permet descomposar una imatge prèviament seleccionada amb un nombre determinat, milers si volem, de tessel·les, és a dir, de petites imatges, que recomposaran aquella imatge inicial, aquella imatge model. La característica del procediment és que l'ordinador es connecta a internet i a través del cercador d'imatges de Google podem recomposar la imatge inicial amb totes les imatges disponibles a internet en aquell moment, en temps real, segons una cerca de paraules clau. D'aquesta manera, doncs, el resultat final serà una combinació, una dialèctica entre l'imatge i les paraules, entre la informació visual i la verbal o literària. No? I, per altra banda, el resultat final doncs, juga amb els mecanismes de la percepció, perquè, per una banda, des d'una certa distància, podríem dir des d'una perspectiva hipermètrop, ens dona una imatge, però en canvi quan ens apropem des de la perspectiva miop, des de la proximitat, veiem que la textura íntima que està composada d'aquelles imatges són altres coses, ens dona unes altres informacions. És la tècnica del trumpale, no? de l'engany visual tradicional a la història de l'art. La màgia i l'alquímia van impregnar el naixement i els primers passos de la fotografia. I aquest projecte, Miracles i companyia, ve a retornar el favor a allò sobrenatural. La idea té un fil narratiu, amb un petit monestir amagat a les frondositats dels boscos de Finlàndia. Una secta comença a ensenyar a practicar miracles als que estiguin disposats a pagar-ne la matrícula, evidentment quantiosa. I un periodista d'investigació s'infiltra en aquest monestir per fer-ne un reportatge i desemmascarar-ne la superxeria. Darrere d'aquesta trama de ficció s'amaga un projecte que posa en solfa les possibilitats fictives, fantasioses i fins i tot delirants d'un mitjà que habitualment es considera documental. I això es fa dintre d'uns paràmetres d'homenatge, per una banda, al còmic, al llenguatge de la historieta, del còmic, del TVO, etc. És a dir, un llenguatge una mica exagerat, destraler, gamberro, i per altra banda també un homenatge
a un dels sectors més vernaculars i entranyables de la història de la fotografia, que és la fotografia de fantasmes, la fotografia de mèdiums, d'extres, d'ectoplasmes, d'ànimes, que va estar tan en boga a finals del segle XIX i principis del segle XX. Amb aquests dos elements com a referència, Miracles i companyia ve a ser com una petita història, una fotonovel·la, on la fotografia demostra la seva capacitat de superxeria.